padre no ho deia molt, que s'ha fet abans un mentida com coix. Clar, com fa 400 anys ens l'anar a l'escola mica més. Però sempre que, per molt ben ordida que estigui per part de l'Estat una mentida, quan és tan complex, quan hi ha tantes edicions, quan hi ha tanta cosa a ocultar, sempre queden rastres per tot arreu. I un dels aspectes que no has comentat, perquè bueno, no hi ha temps de tot i perquè certament com tots els altres aspectes també cada un necessitaria una tesi doctoral, i això fem una crida a futurs investigadors perquè s'hi posin, però que en canvi és un dels aspectes que una mica més accés tenim, no? La gent que no pot ser no estem treballant en documentació de l'època, però sí que tots podem tenir a casa una edició del Quixot i encara amb tota la manipulació que hi ha hagut d'això, i us animo a fer-ho, per no dir que citessis només alguns exemples perquè criden l'atenció no saben castellà Cervantes, per tant no dominant el castellà totes les catalanes o per part després dels censors que no sabien dissimular-les, que queden encara ara en els textos que ens han pervingut, en les edicions que trobem, i que sí, algunes lèxiques es poden considerar que eren del castellà de l'època. Clar, si el castellà de l'època es mesura amb textos que han estat traduïts, doncs clar, però n'hi ha molts altres que no, perquè són d'ordre sintàctic o morfològic o expressions frases fetes, que són catalanes i que són una de les coses més vistoses i que més, com a mínim, te queda el dubte de què ha passat. Si pots citar alguns exemples, jo crec que seria interessant. Bé, de memòria és una mica arriscat, no? Però sí que no he portat, ho has portat tu? No, però sí que n'hi ha molts a veure. Per exemple, parla des de les fenestres, parla d'art la bien llegada, que tradueix literalment bien llegada, parla d'un joc de paraules que el Quixot està recitant i apareix un personatge que es diu Fili, i quan acaba de recitar Sancho li diu pues es muy interesante porque tirando de este hilo, y la te diu, ¿de qué hilo me hablas? Coño, que habéis dicho hilo, y la te diu, no he dicho Fili. Clar, això en castellà no crec que es pugui, entre hilo i fil i fili són dos sons totalment diferents. En canvi, entre fili i fili es podia prestar en un joc en català. Després hi ha la famosa expressió aquella, el Déu de Déu. Es veu que a la segona part del Quixot parlen que hi ha un poeta que viu a la cort que respon automàticament. Li fas una pregunta sense pensar, però dona la resposta. I diu, i un dia li van apropar i li van dir, ¿qué quiere decir Deum de Déu? Que vol dir Déu de Déu, no? Allò que surt el credo. I diu, què vol dir Deum de Déu? I diu, de donde diere. Quina relació hi veia? De donde diere, Deum de Déu. En castellà no n'hi ha cap ni una. En català jo vaig haver de preparar, agafar un llapis, un paper i escriure Deum de Déu. De, unda, sabeu que tenim en català untadars, untadents. A València això encara era més fort perquè no es deia unta sinó unda. Per tant ja tens d'unda i diere. Déu, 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 d'un de Déu, d'un doneu, de donde diere. I això només té sentit si tota la construcció anterior era en català. Què vol dir Déu de Déu? D'un doneu. I l'altre tradueix de donde diere. Tradueix del català, si no, en castellà no té cap explicació possible. Després n'hi ha una altra també molt forta. N'hi ha unes quantes de molt fortes, d'altres que has de veure una mica el lèxic, com això, fenestres, bien llegada, confon sempre las espaldas, le caían los cabellos sobre las espaldas, quantes esquenes tenen, no? O, per exemple, saber una cosa de coro, saber-la de cor. Hi ha unes coses que són més o menys, es poden treballar, però d'altres, per exemple, quan estan fent la crema de llibres, agafen un llibre i l'altre diu, a veure, ¿quién es ese tonel? ¿Quién es ese tonel? Y Enrico diu, seguro por el volumen del libro, ¿no? Lo compara con un tonel por el volumen del libro, aunque no era muy grueso. No era muy grueso, era així, com hem dit, perquè hi ha edicions d'aquest llibre que els pots veure i són així. Són petitíssims. Per tant, tonel per explicar un llibre
i un llibre prim i dir-li quién. Per què li dirien quién a un llibre? Des de quan? Algú li podia recordar és que no sé, que parleu en castellà normalment, ¿Quién es ese papel? ¿Quién es esa silla? Que no? Recordes? No, jo tampoc, En canvi, qui sí? O quin? Quin és aquesta cadira? O quin és aquell abric? Quin és aquest llibre? Bé, el llibre, també, en un tom petit, és un tomell. Quin és eixe tomell? Tomell és el que passa sovint, no? Traduït ràpid pot ser tomel, tomelo. I tomel, escrius tomel o tomell, i l'impressor s'equivoca amb la N per la N, o s'equivoca el que copia, sí que té un sentit, però sempre aquest és un error si estem fent referència a una escriptura catalana, si no, no té cap sentit. Com podem construir una cosa com ¿quién es ese tonel? No té cap ni peus, ni s'entenem. En canvi, en català sí, ¿quién es ese tomell? ¿Quién es ese tomell? Com que escriu el llibre, com que escriuen tot lligat, n'hi ha de molt interessants. També confondre ardent per ardiendo. Tenia una mirada, diu, tenia una mirada, no, una cosa així, una mirada ardent, no? I diu, tenia una mirada ardiendo. Clar, no, s'assembla molt ardent. Ardent tant és una cosa que està ardent o tenir una mirada ardent, però són diferents en els contextos. Això també s'equivoca, no? Què podria suggerir? Que hagués estat escrit originalment en català, traduït, però pel mateix autor? No. Cervantes, a més, fixa't que Cervantes ho diu a l'entrada, Diu, vaig trobar uns papers en àrab i com que no ho entenia vaig buscar un traductor i els hi vaig fer traduir. I no em va cobrar res. Clar, tu diràs, no, bueno, no cobrarà res. Diu, con un no sé què de harina i de, què diu? I una fanera de trigo i no sé què de... Ho vaig pagar, que és com dir que... Però bueno, no obstant, ell sí que, suposo que si havia estat recaptador o alguna cosa, ell sí que coneixia, o sigui, ell sí que s'havia mogut per dins de Castella, no? Perquè d'alguna manera sí que coneix bé tota aquella realitat de les ventes, això és el que tenim. Camins. Clar, això és bàsicament és possible que ho conegués. De fet, alguns llibres ens diuen que els paisatges tampoc no concorden, però alguna cosa havia de conèixer. Jo penso que sí, que hi ha d'haver alguna cosa de l'estructura de Castella i de fet, encara que no quadri molt i que algunes les han canviat també, potser ell anava i es feia una sortida, anava de Castella a València i com que això incomodava també, el que sí que és cert és que en un moment de la sortida del Quixot en un lloc determinat diu es troben unes noies que parlen portuguès i això dona peu a una sèrie d'aquests investigadors castellans que diuen si parla portuguès no el podia trobar a Castella. Això indicava que estava a la frontera amb Portugal, per tant havia de ser a León, no? Aquests que defensen la teoria del Cervantes lleonès. Bé, el que està clar és que no necessàriament pot ser León. El que sí que està molt bé la mentalitat d'un català és un militar castellà que fa sortides per tot arreu i a tot arreu provoca destrosses, no? I ho intenta explicar d'una manera que diu divertida, que faci pensar, que faci somriure, que tot plegat, i que sobretot esquivi la Inquisició i el control reial. Ara que el coneixement sí que l'havia de tenir segur, però es movia amb la cort amunt i avall. A part d'això